Hola, lots. Com estem? Avui, un dia més, en el canal de YouTube. Avui és un dia guai, tio. Avui és un dia xulo perquè anam a bussejar. Crec que simplement és una immersió recreativa, lliure, i que simplement anem a un lloc xulo i anem a passar-ho bé. I tant que anem a un lloc xulo. Ja comença a fer calor a Mallorca i ja se comença a notar, en plan, ja se toca l'estiu i res, hem de disfrutar del dia i a tope a part totes. Paparazzi, paparazzi. Hi ha bloc per aquí. Hi ha bloc. Estem de camí, després tornàvem a bussejar, però ja està, tenim tots equipos, hem passat per Blau Sub, el Sion ja s'ha entregut de jo, Enric diu que la mà està plana, així que les condicions perfectes per bussejar avui. Anem ben carregats. Botelles, seguridad, oxidoc, chaleco per provar nou, traje nou, Traje nou. regulador nou. Què hi ha? Milanes. Està superprop. Milanes. Però bueno, res, ara d'aquí poc arribarem, que el cotxe va tocant en terra de totes les botelles i pesos i equipos que duim. Vamos pa allá. Ja apareixen ciclistes. Bueno, després de 1000 anys amb el cotxe, tio, ja hem arribat, vale? I el puesto del busseig serà aquí. La veritat és que està de puta mare, amb el dron ho veureu clarament molt millor. I res, vaig introduir la crew d'avui, que ho heu vist un poc, però vaig introduir-los. Hola, Aina, com estàs, tio? Quina emoció. És que mira quin aigua, mira això. Oh! Bum! En sèrio, me mor de ganes. En esta aigua, estic molt bé. Sí? Has repetit en quant un parell de vídeos ja? Sí, darrerament. Això és un munter, estic fent... Sí, Enric, t'està llevant el protagonisme. No, Enric. Hola, Enric, Aparece. protagonista. Enric, dive instructor. Hòstia, quina melena que dus, tio. New skin. New skin. Enric estrenant traje. I tot. Blau Sub. Millor club, eh? Enric mos farà un briefing ara i de puta mare, tio. Anem a veure els dos equipos i a ello. Bueno, després de moment de crisi m'he deixat tot el material, hem hagut d'anar a un xip de busseig d'aquí, que menys mal mos han deixat coses i ja anem dins aigua. Vinga, avió d'Aina i pa dentro. Bye. Després d'una altra liada, com sempre, vale? Que no puc anar pel món i no liar-la. Hem arribat al punt de busseig, vale? I resulta que m'havia oblidat tot el meu material, menys els patos i les ulleres. Tot el que havia d'agafar al centre de busseig, allà s'ha quedat. Per sort, l'Enric avui prova un jacket, vale? Nou. Gràcies. El més important d'un restaurant és que quan t'arribis te posin pa i olives damunt la taula. Si no te posen pa i olives damunt la taula no és un bon restaurant. Nyam. Ah, que sí, Pep? Per sort,
d'Enric, però un jaquet nou, i jo he pogut triar el seu jaquet, però em faltava regulador i traje, i he hagut de pillar-ne un a un centre de busseig que hi havia allà, i hem pogut bussejar, ¿vale? Però bueno, això està la raó per la qual no he gravat molt quan he arribat al punt, perquè mos hem hagut crisis de material, ¿vale? Però bueno, res, al final tot anava superbé, i res, no hi havia molt de peix, però el dia està super guapo, la malla està molt més calenteta, així no ha tant de fred, així que tot molt bé. Ja estem fent la segona immersió en la cervesa. Bueno, a comer. Bones nots, tio, estic molt cansat. Després de 2 escalops, unes guàtleres, 3 canyes bastant grans i 3 cafès, tornam, vale? Després d'aquest dia tan caòtic, però com sempre ho feim funcionar tot, tio, així que cap problema, tio. Hauríem de recalcar que han sortit les 9 del pal, no? I són les... 10. Quasi les 10 del vespre. No, són les 6 de Sora Baixa. Són les 6 de Sora Baixa i tenien tot llest, només havien d'agafar el material i anar a bussejar. Són les 6 de Sora Baixa i han sortit les 9. Un liat. És veritat, no ho entiendo. Però bueno, i com ha estat? Hem estat quasi 1 hora i mitja dins l'aigua, tio, és que no ho entenc. Sí, hem estat molt de temps. No ho entenc, tio. Bueno, Enric, vols despedir el vídeo? No. No, pues anem a por culo. Vinga. Vámonos. Vamos a passar-ho. Bon dia, lots. Després de que ahir no vaig gravar quasi res, he decidit convertir aquest vlog en un vlog de cada setmana. Per tant, diumenge, segon dia del tot. I doncs, el que considerar el bloc del cap de setmana és pillo, evidentment, del cap de setmana, dissabte i diumenge, ahir va ser dissabte i avui és diumenge. Per tant, ahir ja vam anar a fer pla de busseig i avui toca plan xulo. Ja veureu. Hombre, dia. On Alba? No sé. El vídeo havia d'acabar ahir, però segur que el cap de setmana continua. Bon dia. Avui el Dream Team és en Pep, jo, la Paula, que té ganes de fer relevo, perquè l'Enric ja no pot més. Anem a posar a punt la barca i a disfrutar un poc de l'ambiente marinero. Ja! La traducció és que sortirem en la barca d'Enric i Naina i en David, però no hi és, i anem a veure què farem avui, tio, anem a passar-nos bé, que sí, com sempre. Sí, sí. És el primer dia que surten en la barca i estem posant-la a punt, estem inflant-la, les rodes, tal, bueno, com que tot és un poc així trambòlic, però bueno, ara l'agafarem, bueno, anem a remolcar a una rampeta per treure-la a la mà i sortirem. I això és el plan d'avui. Aquí tenim una barca semirígida amb un motor DT40 antic, Suzuki, dos temps, que fa que els narcotraficants se mos queden en fora. No, però només anàvem a presentar el motor. La meteo s'ha presentat molt bé, la mà està com un plat en teoria, entrava un poc essambat, però bueno, no us preocupa perquè no ploreta, poden tot. Yeah. Sí, això és... No passa res. No. Vale. El contacte. Bueno, ja som aquí. A la floreta. Flower. A la floreta, tio. A la barca d'Enric i l'Anna i en David. I estem aquí. Anem a anar un poquet. Jo per aquí fa molt bon dia i fa calor i tal, el que vulguis. L'aigua està molt freda. Per tant, això, l'Enric m'ha preparat. Anem a fer boat
veure, està completament ple de trastos. Cap aquí, un volant antic, un asiento ultra còmode. Després, si veniu per aquí, tenim la zona de la sala d'estar o la banyera principal. Vale, aquí tenim un sofà perfectament vàlid, on hi caben almenys 3-4 persones ben segudes, amples. Sistema d'ombra. D'ombra, enginyeria, punta, que la miratassa. I tot això amb un motor Suzuki DT40 de l'any 1970. Disposam a fer el primer vídeo de dron a la Floreta, ¿vale? La idea és que la Floreta pues, vagi cap a funcioni, ¿vale? Rollo marxi, i el dron pues, li farem 4 vídeos guapos, ¿vale? Si això pot sortir de puta madre o pot sortir fatal, només ho sabrem si ho provem, així que a tot vídeo. Sempre ho fastidia tot. Però el monitor posar, molt pillat, perquè així... Està guapo ja. No, ves cap avall, ves de drona. Perquè no me deixa moure el nou. Jo estic aquí. Tira cap a segon. Després d'aquesta arriscada i necessària imprudència que han fet amb el dron, que gràcies a Déu he recuperat, ¿vale? Perquè no donava un puto duro, fent en banda enrere, no sé què, tal, bueno. En fi, no sé si ho he explicat bé, però bueno, la qüestió era que no podia moure'm amb el dron, només podia pujar i baixar. I, o sigui, hem hagut de posar-nos davall del dron i caçar-lo, ¿vale? I entre l'Enric en la barca i jo que l'he agafat així, mira, pues l'hem recuperat gràcies al senyor. I doncs ja hem acabat el dia de barca. Tenim la floreta aquí. Una floreta cumpliendo, claro que sí. I després tenim l'Enric a la sombra. Quines paraules tens? Tot cremat. Tot cremat. Primer dia, amb l'emporada a punt, per sort sense a la primera, algo que ningú esperava. Molt bé. Però bueno, molt bé, molt bé. Està tot com l'any passat i ready per la temporada. I ja està, tio, tremendo fin de... Ara direm a deixar tots els trastos de la barca, anirem a fer un cafè i cap a casa, que bueno, encara hem d'anar a deixar la barca, remolques, canviar cotxes, així que serà un puto trull, així que res lots. Gràcies per veure el vídeo i ens veiem en el següent. A xupar-la.